Dia 4 corrent, 1 quilòmetre més, recaptant fons contra el càncer. Avui queden 490 quilòmetres. Hòstia, que em mato. Anem sols, però tenim gent que ens espera. Mira, mira. Està gravant, també. Què dius? Què tal, nen? Adéu. Anem sols, sí. Però no ho estem. No ho estem. Ja ho sé. Avui us haig d'explicar 3 coses. La primera, jo crec que tots els runners l'entendreu. És que m'estic cagant heavy. La segona és que demà em vaig a Milà. I necessito que em digueu llocs per on córrer, perquè no tinc ni idea. I la tercera és que, clar, tot això ho fem per una cosa benèfica, no? Que és donar fons a la marató. Doncs ja podeu anar al meu perfil i a la descripció trobareu un link, un enllaç guapíssim, on explico tot el repte i a sobre podeu donar a tu. Vale, de lujo. I així, a part, completem part de l'objectiu, que és recaptar fons, no? No sé, sempre s'ha de fer això quan passes pels ponts. I jo que us havia promès que viatjaríem en el temps avui. Mira, mira on anem, mira. Aquí estem, tu, a les runes romanes de la Garriga. Anem baix, que us ensenyo. Ens podem fotre un banyador aquí al jacuzzi. Així recuperem les cames, no? Quilòmetre 2. Hòstia, un tió, tu. Adéu, bona nit. Que no és el meu. 2 quilòmetres, queda un per posar-nos això. No està mal, avui no està mal. 3 quilòmetres i hem de fer l'últim així. L'outfit d'ahir hagués anat molt bé, perquè la pluja ens ha mullat una mica. Però tampoc estem pas feos, no així? Espero que no s'espanti ningú a veure'm córrer, però bueno. Vale, ja està. 4, completat. Fins demà. Ui, ui!